A, E, I, O, U. El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu. Una llengua et posa en un passadís per a tota la vida. Dues llengües obren totes les portes al llarg del camí. Aquest és el podcast de l'aula d'acollida de l'Institut El Juncar, al Poblenou de Barcelona. Benvinguts i benvingudes de nou a A-E-I-O-U, el podcast mensual de l'aula d'acollida del nostre institut. Tal com us vam anunciar, aquest episodi el dediquem a un tema que ens mou i ens fa sentir bé: l'esport i la salut. Escoltarem les veus dels nostres alumnes, que compartiran opinions i experiències sobre per què l'esport és tan important per als adolescents. Parlarem d'energia, benestar, amistat i superació personal. Perquè fer esport no és només moure el cos, és cuidar-se, conèixer gent, desconnectar i sentir-se millor amb un mateix. I per començar, donem la benvinguda a un nou alumne vingut del Pakistan, que participa avui per primera vegada. Sabeu quin és un dels esports més populars al seu país? L'Aixà ens ho explicarà, ja que també és el seu esport preferit. Endavant, Aixà! Hola, em dic Ashir Mahmood, tinc 15 anys, soc del Pakistan, ara visc a Barcelona. El meu esport preferit és el cricket. El cricket és un esport de bat i pilota, que es juga entre dos equips de 11 jugadors cadascun. És un dels esports més populars del món, com la Índia, el Pakistan, Austràlia i Anglaterra. Objectiu: l'equip batedor d'intentar marcar el màxim nombre de correguts, mentre que l'equip que llança intenta eliminar els batedors i limitar els punts. Es juga en un camp d'herba ovalat. Al centre hi ha una franja on es parteix la major part de l'acció. Al wicket, a cada extrem del pitch hi ha una estructura de 3 pals verticals amb 2 petits travessers al damunt. El llançador intenta tombar aquests travessers amb la pilota per eliminar el batedor. El llançador llança la pilota cap al batedor. Si el batedor golpeja la pilota, ell i el seu company corren cap a l'altre extrem del pitch per sumar una correguda. Com es marquen punts? Intercanviat la posició amb el company al pitch. 4 punts. Si la pilota arriba al límit del camp després de tocar terra, límit 6 punts. Si la pilota surt del camp volant sense tocar terra, formes d'eliminació. Un batedor pot ser eliminat de diverses maneres. Les més comunes són: el llançador colpeja el wicket i fa caure els travessers. Agafat el bol, un defensor atrapa la pilota després de cop de bat abans que tongui terra. La pilota colpeja la cama del batedor quan anava directe al wicket. Atrapat en correguda. Els defensors tornen la pilota i tomben el wicket mentre els batedors estan corrent fora de la seva zona de seguretat. Finalment, un equip guanya i l'altre queda últim. Al final, els jugadors encaixen la mà amb els de l'altre equip. Espero que us hagi agradat aquesta informació i que ara entengueu una mica millor aquest fantàstic esport. Moltes gràcies per escoltar-me. El moviment és una medicina per crear canvi en l'estat físic, emocional i mental. L'activitat física no és només una de les claus més importants per a un cos sa, sinó també per a una ment dinàmica i creativa.
Practicar esport ens ajuda a relacionar-nos, a fer equip i a conèixer millor les altres persones. I també ens fa sentir part d'un grup, compartint esforços, alegries i moments. Fer esport a l'adolescència ajuda a enfortir els músculs, millorar la coordinació i augmentar la resistència. També contribueix a prevenir el sedentarisme i afavoreix hàbits de vida saludable des de petits. Formar part d'un equip ensenya valors essencials com el respecte, la cooperació i la responsabilitat. També fomenta el treball en equip i la capacitat d'escoltar i comunicar-se amb els altres. Ensenya disciplina i constància. Formar part d'un equip ensenya valors essencials com el respecte, la cooperació i la responsabilitat. Compartir entrenaments, partits i celebracions crea vincles d'amistat i reforça el sentiment de pertinença. Fer esports a l'adolescència ajuda a enfortir els músculs, millorar la coordinació i augmentar la resistència. Els nens i les nenes aprenen a guanyar amb humilitat i a perdre amb esportivitat, gestionar millor les emocions. Fer esport a l'adolescència contribueix a prevenir el sedentarisme i afavoreix hàbits de vida saludables des de petits. També fomenta el treball en equip i la capacitat d'escoltar i comunicar-se amb els altres. L'esport té el poder de canviar el món. És important perquè en aquesta etapa estem creixent i és molt important. Jo crec que sí que és important perquè així et sents més segur a ti tu mateix. Jo entreno a casa amb peses i faig algo que es diu calistènia, que són exercicis on aixeques el teu propi pes. Jo me'n sento bé a mi mateix i em sento una persona molt atlètica. Jo vaig néixer a Honduras. Jo viu a Barcelona fa 5 anys. L'esport que fa és ballet i contemporani. Lo fa 2 dies a la setmana, dimecres i divendres. El que més m'agrada del ballet és la tècnica i la música. Abans de venir a Catalunya jo ja feia ballet fa des dels 5 anys. Vaig arribar a Barcelona fa 12 mesos i tinc 16 anys. Vaig néixer a Colòmbia. Jo faig els dimarts boxeig, els dimecres vòlei i dijous, divendres gimnàsia. Caminar és la millor medicina. Comencem a la pregunta, la regla realment afecta a les noies per fer esport? Algú està d'acord amb que quan arribem a edats més grans, els nostres ossos seran més dèbils? Què en penses tu de que els nois ocupin les pistes d'esport a l'hora del pati? Jo penso que els nois són molt vestits amb elles i es senten discriminats. Si no tens confiança, sempre trobaràs una manera de no guanyar. A l'aula d'acollida teniu un espai per començar, per participar, per compartir i per formar part d'aquesta gran comunitat que construïm entre tots. També és un lloc on ens presentem, on coneixem els nous membres que arriben i on descobrim les seves històries. Parlar una nova llengua perquè el món siga un nou món. Com es dius? Em dic Ràbia. D'on és? Soc de Pakistan. Quants anys tens? Tinc 13 anys. Quins idiomes parles? Jo parlo urdu, punjabi, una miqueta anglès i català. Què t'agrada? A mi m'agrada jugar a badminton. No es tracta de ser el millor, es tracta de ser millor que ahir. L'institut és gran i modern. Abans era una fàbrica tèxtil. Hi ha moltes aules
i un pati gran. Els alumnes van a classe cada dia. Al costat de l'institut hi ha una biblioteca amb molts llibres. Dins l'institut hi ha una petita biblioteca i també hi ha un laboratori de ciències i una aula gran de música. També hi ha ordinadors per treballar a classe. Cada dia aprenen coses noves i importants. Al pati, alguns alumnes juguen a tenis taula. L'institut és un lloc per aprendre i fer amics. Em dic Zahan, soc de Xina. Com es diu? Em dic Kim. Tom és Del Brasil. quantes temps? Tinc 12 anys. Quins idiomes parles? Jo parlo portuguès, anglès, una mica d'espanyol i català. Què t'agrada? M'agrada futbol. La fuerza no provee de la capacidad física, provee de una voluntad indomable. La voluntat indomable que us farà avançar i aprendre tot allò necessari per cada dia sentir-vos millor sigueu on sigueu. Amb aquesta frase us deixem. Us desitgem que continueu fent molt esport i movent-vos al màxim, cuidant-vos i gaudint del moviment i de la vida activa. I us avancem que el proper episodi el dedicarem a la creació artística i musical. I us podem dir un petit secret. Tenim cançons en tots els idiomes de l'aula. Ja les estem traduint, adaptant i treballant en català perquè les puguem compartir i cantar junts. Fins aviat! A, E, I, O, U. El podcast de la nostra aula d'acollida. Un nou món, una nova veu.